Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Full de Lectura. Ens trobem al claustre del monestir de Sant Miquel de Reis, segut de la Biblioteca Valenciana, i ho fem molt ben acompanyats. Estem amb l'autor del mes de Full de Lectura, Joanjo García. Ell és escriptor, historiador, i d'ell hem pogut llegir La pornografia de les petites coses, que és el llibre que tinc a les meues mans. Benvingut, Joanjo. Gràcies. Com naix aquesta novel·la? La novel·la té molts principis. Un d'ells és el projecte de fer una novel·la eròtica, i a mesura que avançava en l'elaboració d'aquesta novel·la eròtica vaig trobar moltes dificultats a l'hora de fer escenes de sexe, i vaig parar per a reflexionar què estava fent realment, quin era el sentit d'aquesta novel·la i quina era la seva funció, i aleshores vaig tirar enrere i vaig imaginar un suposat congrés un simposi internacional de literatura pornogràfica i obrera, en el qual un dels participants escrivia la novel·la que jo prèviament havia estat esborranyant, no? I a partir d'ahí tirava del fil d'una novel·la dintre d'una novel·la i quin significat té escriure, quin significat té la pornografia o l'erotisme dintre de la literatura, i quin sentit de vegades té la ficció i la nostra pròpia, i com llegim la ficció i com llegim la nostra pròpia realitat, que de vegades quan la rellegim ens trobem que l'hem llegit de forma completament errada o trobem noves lectures, no? M'interessava molt això, la tensió entre ficció i realitat. De fet, en aquesta novel·la reflexiones molt sobre la utilitat de la literatura, no? Per a què serveix, segons tu, narrar històries? Narrar històries, bàsicament, no serveix per a res. No serveix per a res. I a més, crec que ho hem de dir ben alt i ben clar, perquè estem en una societat mercantilista en què tot ha de tindre una utilitat i hem de reivindicar coses que no serveixen per a res i coses que només produeixen conviden a la reflexió o conviden a la bellesa, que no és el meu cas, però no té una utilitat immediata, no? Hem de fugir d'això. Jo sempre quan me pregunten per a què serveix llegir o per a què serveix, jo sempre dic per a res, però hi ha milers de coses que no serveixen per a res i tanmateix les fem, no? Hem de fugir d'aquest utilitarisme que moltes vegades condiciona el nostre temps. Està marcat per coses, per gestionar el nostre temps de manera que les premem per a obtindre beneficis. I crec que hem d'estar en contra d'això. Tu fas, a més, una revisió interna a com veiem, a com llegim la literatura, però sobretot des d'un punt de vista majoritàriament masculí. Creus que és important abordar la literatura des de noves perspectives de gènere? Crec que cal revisar el que estem fent, no? El que estem escrivint, la utilitat o la suposada utilitat, ara me contradís, no? Però què alimenta la nostra escriptura i en què està condicionada. Jo, per exemple, a mesura que escrivia la novel·la eròtica, me vaig adonar que hi ha dintre d'un paradigma, no? I potser més que canviar de perspectiva és molt difícil, però hem d'allunyar-nos de la nostra pròpia perspectiva. Jo crec que no podria escriure una novel·la des d'un punt de vista feminista, malgrat que ho intentara, no? Perquè no tinc les vivències d'una dona i perquè hem d'escriure des de la veritat. Aleshores, si intentara escriure des d'una posició feminista, segurament no m'hi seria o quedaria fals. Aquesta és la teua sisena novel·la. Com ha evolucionat la teua relació amb l'ofici d'escriptura en tots aquests anys? Jo crec que fonamentalment segueix sent el mateix, excepte que ara, per exemple, escric d'una forma més segura o més desimbolta, no? Al principi escrivia d'una forma potser amb més dubtes, no? I sempre necessitava el suport de gent que tenia al voltant, que sempre es passava
llegis aquest capítol, llegis, no sé, com que perseguia la gent, a la qual estic molt agraït per haver-me suportat durant aquests últims anys, i ara, per exemple, no tinc aquesta necessitat, no? I tinc més atreviment. Per exemple, la novel·la és plena de contes que no van enlloc, o sí que tenen una relectura, però són superflus, però volia que estigueren i volia que els protagonistes anaren a Canadà i se'n van una nit, i volia que aparegués la guerra de Vietnam per ahir, unes anècdotes sobre les protestes pacifistes als Estats Units, i clar, conjugar-ho tot era difícil, però ho vaig fer amb desenvoltura. Jo crec que aquesta és la paraula que marca la diferència, no? Que ara estic més lliure. Aquesta ha sigut la novel·la més venuda en la passada edició de la Fira del Llibre de València i has rebut també altres guardons, no? Com el Premi Ciutat d'Alzira, l'Enric Valor. Com et tracta l'èxit, que es diu en aquests casos? Creus que ets un escriptor consolidat? Jo no sé, a mi allò de l'èxit, al principi t'he de confessar que sí que busques tindre una rellevància, tindre una presència, però després te n'adones que l'èxit és molt... no depèn del que faces, és molt perillós, en el sentit que t'obsessiones en buscar-ho, en tindre... i que al final el que te definís és el que fas, no? I el que saps fer. Jo crec que no sé si sabria ser una persona d'èxit, sé que més o menys se me dona bé escriure i és el que faig, per tant, no me preocupa. Pel que fa als premis, sempre són un suport moral i econòmic, sobretot econòmic, encara que estigui mal dir-ho, però jo sempre ho dic, que econòmicament a mi me dona l'alè per a continuar escrivint, i després, per exemple, tindre el reconeixement del públic en el que fa les vendes, també t'inspira, no? A creure en el que vas en la direcció correcta. Encara que de vegades sempre aspires a anar una miqueta contracorrent, no? De fet, 6 novel·les ja és una producció d'un alt nivell, no? Una producció que està molt bé, i estàs preparant una altra novel·la. Està a punt d'eixir una altra novel·la, serà la 7ª, en 7 anys, vull dir que en realitat a mi me sembla molt poc haver escrit. Ara, no, vist en perspectiva, pense que hauria d'haver començat abans. Però sí, ara començarà a treure el mes vinent Heidi, Lenin i altres amics, i tinc més coses preparades per ahir. Què ens pots avançar? De Heidi, Lenin i altres amics, que és una novel·la arriscada també, en el que volia fer una cosa diferent. Totes les novel·les pense que he volgut fer això, no? Fer coses diferents a les anteriors. De vegades penso si m'estic repetint, si estic fent massa memòria sentimental d'una època que en realitat no és la meua, que són principis dels 80, però que també és una novel·la complexa, que parla de molts temes, no? Parla de l'urbanisme de la ciutat, parla del feminisme i del masclisme, parla de coses que estan molt actuals, no? Perquè les meves novel·les, si alguna cosa les caracteritza, és que estan marcades en la realitat més present. És difícil viure de la literatura? És difícil viure de la literatura, dificilíssim. Exclusivament de la literatura, impossible. Tots els grans autors de veritat, han fet col·laboracions en premsa, crítiques, no sé, que han hagut de col·laborar en moltes altres coses al banda de la literatura, i en això estem, en fer aquest camí, no? És una cosa que de moment estem sobrevivint, que tampoc li demanem... Clar, és també el llindar que tu te marques, no? Quin és el teu nivell de vida on vols arribar, no? Aleshores te semblarà fàcil o difícil. De moment, si tens un llindar de baix, no? Marques un perfil baix, bueno, anem fent. I tornem amb Joanjo García i amb dues convidades de luxe, amb Carmen Rubio
Ella és filòloga hispànica i coneixedora de l'obra de Joanjo. I Laia Mas, ella és periodista i col·laboradora de mitjans com La Directa i Diari Jornada. Què tal? Benvingudes. Gràcies. Moltes gràcies. L'obra de Joanjo, La pornografia de les petites coses, narra la història de Xavi i del seu passat per la Universitat de Barcelona, però també és la història d'altres personatges com Meme, com Clea, com Andrea, com Pablo. Què us ha paregut a vosaltres aquesta novel·la? A mi, personalment, en termes generals, puc dir que m'ha agradat perquè després hi ha tot un entramat de relacions interpersonals, però també que deixen veure la relació intrapersonal de cada personatge amb ell mateixa. I tot en aquesta modernitat líquida, en termes de Bauman, de la que personalment em sent un subjecte molt líquid, per tant, em sentia molt identificada. I recordo les primeres pàgines del llibre com sentia. És com quan agarres un grapaller de pedres i vas veient que van caiguent i tu les vas veient i et sents com una espècie de déu, les pedretes. És la sensació que jo tenia al veure reflectida aquesta societat. Penso que és una obra que convida a reflexionar molt, a mirar-nos en l'espill i pensar un poc sobre el que érem abans, el que som ara, i moltes vegades ens fa reflexionar a nosaltres mateixos. A més, és molt interessant perquè està construïda a través de les veus de diferents personatges i va portant-nos diferents visions de la mateixa història per a construir al final un relat complet que la fa molt interessant. Joanjo, ara que has escoltat les opinions de Carmen i de Laia, com definiries tu la teua novel·la? Jo crec que la novel·la, per la seva estructura, com han dit, és una miqueta complexa de definir, però no sé si coincidiran, fàcil de llegir, encara que de vegades la novel·la et vol jugar amb tu, però l'argument jo crec que es deixa córrer, flueix en les teves mans, no hi ha cap moment que hagis de tirar enrere o desconegues què està passant, vas coneixent què està passant, però t'estàs adonant que ja com per baix estan fluint unes altres coses. I en això que deia Carme, per exemple, està com s'ha construït la realitat, aquesta liquidesa està reflectida en la forma de contar la primera història, la de M, Andrea, Pablo i Clea. Se construeix a partir de les visions que tenen ells mateixos, d'ells mateixos i els altres, de les visions i també dels silencis. Jo crec que és una, no sé si estaran d'acord, però és una obra on els silencis també tenen les omissions tenen una part important. I després la segona part de la novel·la, que és la revisió de la primera, que està feta a partir del discurs, dels discursos dels diferents personatges. I remet a un altre moment històric, que és la revisió del passat, i després acaba la novel·la amb l'última frase, que espero que ho he de llegir al final, que també remet una miqueta a una altra cosa, que és la ideologia, que també està present en tot el relat, encara que d'una forma molt soterrada. Anem a parlar d'aquesta estructura tan particular que tens de contar la història. La novel·la és una novel·la dintre d'una altra novel·la i està contada també des de diferents punts de vista. Què us pareix a vosaltres aquesta manera de contar? Us agrada? Us molesta? A mi m'ha agradat molt, i precisament perquè el que deia abans de com reflectís aquestes relacions està fet d'una forma, és a dir, d'una banda tenim la novel·la i sense certa esta metanovel·la, que a més té una funció, que no està ahí per estar, i és a dir, si una de les finalitats d'esta novel·la és parlar de quina és la funció de la ficció en nosaltres, com ens afecta, doncs ahí tenim esta novel·la, la metanovel·la, per veure com afecta a aquest personatge, a Xavi, que després ho veurem, i a més la història es construeix a partir de diferents mirades, però no només això, sinó que aquestes mirades, aquests personatges, van construint-se a mesura que es van fent actuacions, com passa en la vida, que nosaltres mateixos ens definim per les coses que fem i les que diem. I per això sembla tan... ens ho creguem tal. Penso que està feta per a un lector molt actual en aquest aspecte. I en això és interessant el que dius, perquè els personatges se construeixen a partir
del que diuen que són, però també amb la contraposició del que els altres diuen que són. Aleshores, ells actuen o sigui, ells pensen que han actuat d'una forma naturalment correcta, no? Com nosaltres sempre que actuem en la vida actuem d'una forma honesta, correcta i exemplar, fins i tot, però després venen altres personatges i els desmenteixen, no? O els matisen aquesta exemplaritat i aquesta honestedat, que no és el nostre cas. Com tindre diferents punts de vista de la mateixa realitat, no? I aleshores és com adonar-nos que no sempre la realitat és com nosaltres pensem que és. Moltes vegades la gent que està al nostre voltant la viu d'una manera diferent. I el tema de la novel·la dins de la novel·la, jo crec que una cosa interessant que em va passar llegint el llibre va ser que em vaig oblidar que estava llegint la novel·la de dins de la novel·la, no? Arriba un punt que estàs tan capficada en la història que penses que la novel·la principal és la que hi ha dins de l'altra, no? Perquè al cap i a la fi estan molt relacionades les dues novel·les, no? La que escriu Joanjo i la que escriu el protagonista del llibre. Tornant a els diferents punts de vista, tu deies que la realitat no és com la diem o com la veiem, de vegades sí que la percebem així. El que passa és que la proclamem d'una forma distinta, no? I jo crec que, per exemple, ahir després hi ha coses en la novel·la, en el discurs, en la part discursiva de Xavi i de Manel, que és sobre la retirada de Manel al seu poble d'Andalusia, que sembla una cosa molt estranya, perquè hi ha coses molt estranyes en la novel·la, però que se poden llegir en funció de com ens allunyem per a reconèixer-nos, que moltes vegades necessitem anar-nos lluny per a saber llegir-nos. I aquesta forma de llegir la realitat també està en funció també té relació amb com llegim la ficció. Si no sabem rellegir la nostra pròpia realitat, com anem a aprendre un llibre, què interpretem? És una frase, de fet, que diu un personatge, que diu si no és que han llegit la novel·la no han sabut entendre res, perquè si no entenen la pròpia realitat com van entendre la ficció. Com a autor, què et preocupa més, l'aspecte formal de la literatura o la història narrada? Me preocupen, penso que l'equilibri de les dues coses. És a dir, no podem anar a experiments sense tindre, que era una miqueta on anava, sense tindre un cos, una història que narrar, no? I en això, per exemple, una cosa que se destaca és que, de fet, sembla que tinga més d'una història que narrar i de vegades se podia donar la impressió que els personatges s'estan perdent, però no s'estan perdent, els personatges venien perduts de casa. I aleshores jo crec que necessites això, necessites uns personatges que siguin més o menys creïbles, no sé si en això esteu d'acord, que els personatges... És fàcil també com identificar-los, no? Mirar al teu voltant i trobar personatges de la teua vida real que són semblants als personatges que tu estàs dibuixant, que al final suposa que també representen gent o barreges de gent de la teua vida real, no? Per a inspirar-te a construir-los. I és fàcil identificar-se o identificar-los. En la novel·la de Joanjo preval sempre una certa lectura política. De fet, ell mateix ha dit moltes vegades que és la seva manera de militar políticament. Penseu que aquesta manera de fer literatura és la que la fa tan actual? Jo crec que en part sí, sobretot és una manera d'arribar a molta gent, perquè Joanjo parla d'unes lluites socials o polítiques que molta gent ha compartit, no? La gent de la seva generació i d'altres, perquè en altres novel·les que també són polítiques no són a lo millor de l'actualitat o dels últims 20 anys, però sí que formen part un poc de les lluites que s'han viscut en els últims anys o de la gent que encara està viva. I això ens fa sentir-nos identificats. Crec que sempre en les seues novel·les està molt present aquesta representació de la política, de les lluites, de la militància, sempre són molt importants, que suposa que també està molt relacionat en la seva trajectòria vital. I quina seria la lectura política d'aquesta novel·la, Carme? Jo penso, per la pregunta que has fet, de si pensem que és el que la fa actual, no només és que
tinga un contingut polític, sinó la forma en què està introduït aquest contingut polític. És a dir, no és que sigui una propaganda política, sinó que interpel·la el lector. L'interpel·la a fer una reflexió sobre els diferents temes que vol tractar, no? Sobre la qüestió de gènere, sobre aquesta recuperació del passat. El que havies dit tu, Laia, de la generació de Joan, jo no soc de la seva generació i també ens hem reflectit perquè el que tracta són frustracions personals o, per exemple, el tema del SILPO, simposi sobre pornografia, jo el que veig ahir són aspiracions de joventut que van a veure frustrades i això és intergeneracional i és com la llavor immortal que sempre hi ha en les grans obres de la literatura. I la lectura política jo pense que és una obra sobre el fracàs que ens trobem per covardia, de no haver-nos enfrontat a com havíem d'haver-ho fet en la vida. Una lectura també interessant que fa el llibre i que reflexa un poc el títol és sobre la representació de la pornografia o de la sexualitat o del sexe, de com el veiem representat en la nostra societat, no? Es fa una reflexió bastant interessant sobre la representació de la sexualitat o el que comentava ara Carmen, d'aquell simposi sobre literatura pornogràfica, com tenim representada la pornografia o la sexualitat en les nostres novel·les i com això influeix o és un reflexe de com ho està en la nostra societat, i també sobre les masculinitats, no? I com els homes viuen el sexe i com l'expressen, o sigui, una banda està com el viuen i una altra banda la sexualitat, no? Com demostren que la viuen, que veiem que no sempre és igual, no? Perquè estan com obligats a complir uns determinats rols, igual que ho estem tots. Sí, i ell, per lo que diu, de la militància política que fa, per exemple, en les escenes eròtiques que introduís, que no són tampoc casuals, tenen una funció per al personatge, o sigui, en la novel·la també i per a nosaltres mateixos. I això, i com aborda sempre la qüestió, és una lectura política perquè, a part de que reflectir les coses com són i és apel·lant al lector, com el fa reflexionar sobre com estan les coses. Què et sembla? Clar, és interessant el que subratllen en el sentit que la lectura, o sigui, quan dic que faig política, la meva manera és fer una literatura que pregunta més que ven un discurs. Òbviament hi ha darrere una ideologia, una reflexió, una proposta, però que pensa que no és una proposta tancada, pense que no és pamfletària, pense que la novel·la no està al servei de la ideologia, sinó que acompanya, vull dir que no he fet l'obra pensant en vendre aquest determinat eslògan, de fet és una de les coses de les quals parla la novel·la és sobre aquest tipus de fer política que tenim de joves, que comprem idees esquemàtiques i ja ens va bé, perquè en realitat el que volem és estar amb els nostres amics, passar-nos-ho bé, tindre una cuiratge ideològica que ens aplegui al voltant d'una taula per fer-nos unes cerveses i somiar-nos revolucionaris i fem després el que fem, que moltes vegades és alimentar a l'enemic. Com recomanaríeu la pornografia de les petites coses? Què li diríeu a una persona que mai ha llegit Joan-Jo García? Jo li diria, sobretot si és una persona que ha pogut compartir alguns dels espais on es desenvolupa la novel·la, que es desenvolupa, no ho hem comentat, però sobretot a València i a Barcelona, que pense que són dues ciutats molt transitades per molta gent, i sobretot si és gent d'una generació semblant a la de Joan-Jo, que serà molt fàcil sentir-se identificats, que ens pot incomodar perquè ens fa preguntar-nos allò que volíem ser i aquelles idees que teníem i que compartíem amb els nostres amics i realment què hem arribat a ser i on ha quedat tot allò, però que és molt interessant perquè ens convida a fer una reflexió necessària. I també diria que la novel·la jo la vaig llegir d'una sentada, d'un dia. Crec que això és significatiu, de que és interessant i et fa estar ahí pendent de què va passar, de seguir el fil fins a arribar al final. Jo subscric el que ha dit, jo no para de recomanar-la des que la vaig llegir.
Si eres un lector crític, efectivament, podràs reflexionar sobre el que m'està parlant, i si eres un lector més simple, com n'hi ha sexe i pornografia, segurament també t'agradarà. Doncs moltíssimes gràcies. Fins així aquesta tertúlia. Ha sigut un plaer. Moltes gràcies, Carmen, Laia, Joanjo, García. Gràcies a vosaltres. I ens tornem a trobar a una nova lectura a fuidelectura.com.